Bona vesprada. A veure que a televisió continuem contant-nos com és el dia a dia, el nou dia a dia de la nostra ciutat. Els espais emblemàtics d'Algemesí també han patit la dana. Avui vos contem com es van trobar els primers dies i com s'han anat a poc o com es van a poc recuperant. Escenaris de les nostres notícies habituals, com ara la Biblioteca Municipal, la Sala d'Exposicions o la Basílica de Sant Jaume, han estat arrasats per l'aigua i el fang, però a poc, molt a poc, intenten tornar com alguns comerços de la ciutat. Els edificis municipals, les dependències culturals que formen part del nostre dia a dia i que són l'escenari de la majoria de les notícies que els oferim en Berga Televisió, també s'han vist fortament afectades per la tromba d'aigua. Hem recorregut alguns d'aquests espais, com ara la biblioteca, la sala d'exposicions municipal, el teatre o el museu. Alguns han estat molt afectats i s'han perdut obres i llibres que han quedat molt afectats. Ara és moment de netejar, d'intentar adequar de nou els llocs i després vindrà el moment de catalogar, valorar i intentar recuperar algunes peces. Els responsables d'aquests edificis municipals es trobaren en una situació catastròfica quan pogueren accedir a ells i tots asseguren que fou gràcies als voluntaris en qui pogueren salvar la situació. Després de traure tones de fang, ara queda a poc netejar per evitar infeccions i començar a construir el futur. Val, Marifina, bueno, ens trobem a la biblioteca, la nostra biblioteca municipal. Conta'ns, en primer lloc, què es trobareu quan obrir les portes, quan pugueu obrir-les? Evidentment, l'endemà vaig passar a pegar una miraeta, però com el drama humà del veïnat, la família, era més important, entrarem ja el dissabte. El dissabte no se podia accedir pràcticament a la biblioteca perquè l'aigua havia baixat, ens ha entrat més d'un metre i teníem com 3-4 dits de fang i aigua. El cap de setmana hem tingut, vamos, força brutal i molt de voluntariat que ens ha vingut de molts, molts llocs, de la comunitat, la comarca i d'Espanya. Gent voluntària organitzada, o gent també esporàdicament que t'apareixia per ací, i hem netejat moltíssim, però ara ja comencem, o sigui, hem llevat el gros del fang i ara ja comencem a anar pues, netejant, tirant mobles, perquè els primers dies tampoc podíem, evidentment, obstruir la via pública perquè passaren els cossos de seguretat, bombers, forestals, UME, i ara ja anem avançant i anem tirant. Continue. Ahir, és que, claro, anem prenent decisions molt ràpidament perquè des de la Biblio també m'està coordinant el Xome Primari, el primer i el Teatre Municipal, ja que tenim també guarderies, des d'Educació i Cultura se du molt de volum d'edificis públics. Començarem inventariant o identificant, per dir-ho així, els cadàvers bibliogràfics que dic jo, no? Per anar tirant i saber el que hem perdut, però comença a fer olor, al principi olor força gasolina, peix, bueno, és molt insalubre, entonces, pues bueno, hem decidit ja avui tirar tot el que tenim podrit. Tenim també suport de Conselleria, Diputació de València, el Col·legi de Bibliotecaris, per anar a vindre a inventariar i a tirar. Tirarem tot el que no podem, perquè ha sigut moltíssim. Pensàvem que era com un 70% de la biblioteca, però ara mateix ja pensem que quasi un 80, i m'atreviria no sé, un 90, perquè la humitat va pujant i els llibres que s'han salvat estan, pues, cada vegada agafen més humitat. Per tant, avui i demà, en les pròximes 48 hores, a contrarrellotge, anem a tirar tot el podrit i tot el que porta fang i tot, vamos, lo pitjor, i anirem netejant, perquè per dalt també tenim moltíssim, ja que pujarem molt de llibre en fang, que això estava tot, vamos, inaccessible, i habilitant per dalt per anar pujant el fons modern que s'ha pogut salvar i fons antic i continuar en la neteja de baix, desmuntar estanteries, tirar mobiliari i deixar la biblioteca el més pront possible servible. Sí que és de veres que estàvem... Jo estava molt negativa aquests dies, pensant que fins Nadal no podríem obrir, no podríem donar un mínim servei per la gent que necessite tindre un punt d'encontre, encara que siga llegir la premsa, emportar-se un llibre per a casa, perquè n'hi ha gent que necessita desconnectar i passen molts usuaris per ací a ajudar i a demanar lectura, que pareix que ara ja la gent intenta desconnectar un poquet de la dana.
I això anem a intentar fer. Jo crec que avui soc més optimista, estem molt més positius l'equip de la biblioteca i l'arxiu i pensem que a lo millor en esta marxa, no sé, igual en 3 setmanes podria dir un mes màxim, podem tindre encara que siga una taula o un lloc on la gent pot vindre i perquè pensem que les biblioteques són patrimoni bibliogràfic i patrimoni també humà, no? Llocs d'encontre de la gent del poble. A veure, hi ha gent que tindrà llibres a casa que no poden tornar. Conta'ns un poc què fem. Sí, vaig a transmetre calma a tots els usuaris i amics del CMSI que des de Conselleria ens han donat la possibilitat, bueno, de molta tranquil·litat. O sigui, ara el que menys han de pensar és de tornar els llibres. Anem a tindre 3 mesos fins a Nadal d'ampliació de préstecs, de termini, i si han de tornar, que tranquils, que no patissin, que fins a Nadal no van a tindre aquesta possibilitat de tenir-ho en casa. Aquells que hagin perdut el que tenien, tranquil·lament no passa res, ni multes, no anem a tindre cap sanció especial i pensem que això, que el fons modern sí que és fàcilment, tenim moltes donacions a la porta ja esperant a entrar, això ho podrem reparar. El problema és el fons antic, que encara estem fent unes primeres valoracions de tot el que s'ha perdut de fons antic i fons local, que és una veritable això sí, catàstrofe. Sembla una xicoteta memòria del CMSI, però assistem per a contar-ho i, a més, documentar-ho i transmetre-ho per a les futures generacions. Pues, primer, estaguem en molta impotència perquè no teníem accés així. Gràcies a Déu, al museu sí. Al museu ens va entrar uns 50 centímetres d'aigua i de fang. I gràcies a Guillem Alventosa i sa mare, que feren equip allí per netejar, primer que res, un lloc. Després, quan puguem arribar ací, que teníem l'exposició temporal de mesa de col·leccions privades, magatzemada una exposició d'Ucraïna, també la col·lecció Barroso, que podeu veure ací, que és una donació que ens va fer al poble i que teníem preparada per a exposar i catalogar i, bueno, per a la nostra ciutat. Pues un 1,70 m quasi d'aigua, entre 65 i 70, i pues tinguem que tancar portes a base de força, no? I entre tots hem aconseguit que tant el casino, que estava de fang fins al genoll, com l'espai de la sala i els altres magatzems estiguen el millor possible. Ara el que és urgent llevar tot a la fang, perquè tot això genera hongos i tot. I les obres d'art, pues mireu com estan. Aquesta és una d'Antonio Barroso, per exemple. Les de l'exposició de mesa que estaven penjades estan meitat bé i meitat per cadalt, meitat per cadalt bé i meitat per cavalls mal. Tenim la comprensió de la família, també complim tots els sistemes de seguros i tot, que ara ens hem de ficar en marxa, i a més estem habilitant els espais socials i culturals per a les necessitats que tinga ara la societat, la ciutadania, i el que ens diga l'Ajuntament, que estem en plena coordinació d'ells, i sobretot gràcies als voluntaris. Això era un exèrcit, a banda de l'exèrcit que tenim, de gent que ha vingut de tots els llocs i ens ha ajudat a que això estiga mitjana habitable o que puguem treballar i començar ara en el pla següent, una vegada les necessitats de la gent estiguin cobertes, ens ficarem en el salvament del patrimoni de tota la Ribera que s'ha perdut. Estem en contacte amb les parròquies també, en algunes, en altres anirem i per saber també que Casulles i Brodàs, Textil, hi ha una cooperació amb la Universitat de València, amb la UPV, la Conselleria, hem de dir que la Secretaria Autonòmica de Cultura ha estat, Pilar Tebar, cridant-nos dia a dia per saber com estem, què necessitem, i ara és moment de, poquet a poquet, en calma, anar fent les coses, però sense parar. I sobretot gràcies als voluntaris. Això ha sigut increïble, increïble. Amb els edificis nets, és hora de donar-los un nou ús durant aquest temps d'emergència.
poc a poc, el museu, el casino lliberal, l'espai jove es convertiran en llocs d'entrega de menjar, en menjadors socials o en oficines per a tramitar assegurances i subvencions. Serà a poc, i això contarem, com sempre, a Berga Televisió. Una de les imatges que durant estos dies més ha corregut per les xarxes ha estat la imatge de la plaça Major, convertida en una piscina de fang. L'espai on tenen lloc la gran majoria d'esdeveniments socials, culturals i festius de la nostra ciutat estava, el dimecres 30 d'octubre, totalment devastada. També els seus edificis més emblemàtics, com ara l'Ajuntament i la Basílica de Sant Jaume. L'església, eixe lloc amb tanta història que tantes vegades hem parlat en Berga Televisió, també ha patit els efectes de la dana. Per sort, no han patit ni les pintures de ribalta ni les imatges com la de la Mare de Déu de la Salut que es troben en alt. Algunes peces de roba i el mobiliari sí s'han fet malbé. Després d'unes primeres hores d'incertesa i de comprovar que el patrimoni històric s'havia salvat, era moment d'agafar a treballar. Molts joves i voluntaris han ajudat i encara ajuden a reparar el mal que la dana ha fet en el cor d'Algemesí. Joan Carles Alemany, rector de Sant Jaume, en primer lloc, com es trobeu, com es troba la nostra parròquia? Bueno, pues avui és un dia emblemàtic, és la Senyora Pepa, 6 de novembre, i bueno, pensem que ella també des del cel, com sempre, ens està ajudant molt a través d'aquesta processó de persones bones que han vingut de tants llocs, molts joves, que dona moltíssima alegria a donar-se, a col·laborar. No saps qui són, no saps d'on venen, no importa. Lo important és que han sabut que estaven necessitats i han vingut. La basílica té moltes peces importants per la qüestió històrica, artística, religiosa. L'aigua no ha arribat tan alt, gràcies a Déu, sobre la basílica 60 centímetres, la casa varia un poc més, 1,20, 1,30, a lo millor. Ha banyat una roba antiga, però realment les peces importants, o el sagrari, no és el Nostre Senyor, la Mare de Déu, per suposat, ahir no m'ha arribat tant. Però crec que durant aquests dies heu tingut mans, voluntaris, que vos han ajudat, no?, a traure tot aquest fang que hi havia. Clar, la gent del poble està molt en les seues cases, o amics, o familiars, així tot ha vingut feligresos, habitants d'Algemesí, que volen la basílica i se senten identificats, no? És un poc un símbol per a tot el poble, així està la Mare de Déu, a la que fem tan gran festa, no? Per tant, podem dir que hem obert les portes i, com passava tanta gentada, què voleu que fem, què voleu que fem? Som d'este poble, som de l'altre, ha sigut tota una cosa de generositat gran. Això dins del pes, perquè veus com està tot i això té un pes, no?, damunt teu, ha sigut un alivio veure la gent vindre en aquesta generositat. Tots esperem el moment de celebrar de nou les nostres festes als seus escenaris habituals. El sector comercial de la ciutat d'Algemesí, a pesar de la seva modèstia, és un dels motors econòmics del municipi i que, com era d'esperar, també s'ha vist greument afectat pels efectes de la dana i el desbordament del riu Magre. Aquest sector continua immers en les tasques de recuperació. Les pèrdues materials són incalculables i la pràctica totalitat dels comerços, empreses de serveis, bars i restaurants s'han vist danyats i treballen sense descans per tal de tornar a reprendre l'activitat el més aviat possible. En la nostra visita hem comprovat de primera mà la magnitud dels danys en diferents sectors. A continuació es mostren com estan vivint les tasques de neteja, la situació que es van trobar alguns dels negocis i com es plantegen el futur. En primer lloc, durant els primers dies visitarem Electrodomèstics Faus, on a pesar de l'alt nivell es pogués salvar part d'un dels establiments, encara que les pèrdues en els magatzems també han sigut quantioses i ja s'està prestant servei de venda i reparació d'electrodomèstics. Que dins del tema del desastre que n'hi ha, vosaltres hem sigut prou ben lliurats perquè tant aquesta tenda com la d'enfront, en la d'enfront sí que tenim un sòtano, ahir s'han anat tot pels aires, però en la tenda aquesta i en la d'enfront pues realment ha entrat un pam d'aigua. I al tindre les baldes estes d'ací, sol ens ha afectat la part baixa. Tot l'altre de dalt ho tenim tot bé, és a dir, no ha tocat res d'això. Sí que tenim el més mal, tenim és en l'almacén, que allà sí que ha sigut siniestro total, és a dir, ens ho ha agarrat total, tot, i estava ple de material, i bueno, pues tot patirà. La gent s'ha volcat, ha sigut impressionant, estem
totalment impressionats de dels xavals que han vingut, han col·laborat bueno, desinteressadament i super, super bé, vamos, super content. La gent ha col·laborat tots molt, tant dels empleats, amics nostres, amics dels fills i col·laboradors de fora, de xavals que, de pobles que s'han oferit sense res. Vamos. Continuem visitant diferents negocis. En el cas del centre òptic Vistalia també han sortit pèrdues en equip i material. A pesar d'això, estan oferint serveis mínims de reparació d'ulleres i audífons. A traure fang, traure pues, tota la porqueria que n'hi havia, traure mobles perquè està tot trencat, no hem tret més coses perquè anem a col·lapsar el carrer també, entonces a esperar a que s'enduguen això i quan s'enduguen tot el que n'hi ha pues, farem una altra treta de trastos perquè estan tots els mobles tots mig desfets, estan caigent i en fi tindrem que traureu. És tot electrònica, tot l'instrumental que tenim per a graduar, que és tot electrònic, està tot inservible. Màquines de taller, la màquina de biselar lents, de retallar les lents per a muntar-les, les màquines de graduar, ordenadors, audífons, que teníem audífons, els programadors d'audífons, se n'ha anat tot, o sigui, no hem salvat. Com diuen així, no hem plegat ni les de terra. Tenim una altra òptica en Sueca, pues estem canalitzant els pedidos i tot a través de l'altra òptica de Sueca. Jo, com vinc així tots els dies, pues si n'hi ha algo que així no tinc, que ho demanen, m'ho servisquen a Sueca, m'ho duc perquè així. Pedidos que teníem pendents d'entrega, ulleres pendents de muntar, que ja ens havien arribat les lents aquest mateix dia per al matí i no havíem muntat encara, en fi. Donant servici a la gent d'audífons, i esta matí ja m'han dut dos de gent que no li funciona, que li s'han bossat el filtret, qüestió de repassar audífons, en fi, el que jo puga fer així, apanyar així, ho apanya així, i si no, me ho enduc a Sueca, demane el servici des d'allí, després ja ho duc així. Ahir de vespre estàvem fent entrega a domicili a la gent que no pot vindre, en fi, intentant donar servici conforme pugam. Al carrer Albalat, en Mobles Lobby, l'aigua també va causar grans destrosses en tots els productes, en el magatzem i en l'exposició de la tenda. No obstant això, estan treballant per tal de poder oferir als veïns i veïnes d'HMSI alguns productes com llits i sofàs, encara que recomanen paciència al moment de tornar a moblar els domicilis més afectats. Tot, si no se salva res, tot a la basura. Avui els mobles, per desgràcia, són tots aglomerats i això es patirà. I si és la tapisseria, tot per dins interiorment, porta molta madera fluixa i és tot patirà, s'ha desfet tot. Traguent, ara el que volem és que es comencen ja a buidar, n'hi ha molt, no saben on acudir, però a poc pareix que vaig avetjant-se. Per sort, vull dir, això en el moment que estiga net i els carrers despejats, jo puc portar algo de gènere, perquè la gent tinga, per almenys colxons o miers, algun sofanet, perquè ja ho dic, les cases ara s'han de secar, no pots ficar mobles en seguida perquè les cases estan xorrant, les parets encara estan a sol tant d'aigua i els pintors no poden entrar tampoc a pintar, doncs la gent sé que voldria que la setmana que ve ficar-se ja tot, però no, s'ha d'esperar, ara han de ficar-se el bàsic per dormir i un sofoner per sentar-se i poquet més. El sector de l'hostaleria també s'ha vist afectat. Al carrer Mossèn Blanc, un dels més afectats i en el que durant quasi una setmana no s'ha pogut transitar, els talls de llum i la dificultat per accedir als negocis ha provocat la pèrdua de molts productes. Fins i tot els que salvaren de la inundació. En aquest cas es troba el forn Pastisseria Monar. No podíem accedir, de fet així teníem molló de fang i d'aigua. Es dedicaren primer a anar despejant un poc el carrer per obrir-nos pas per poder eixir de casa, perquè així pues, estava pues, con tots els jocs, però de mundícia, de cotxes i mal, hasta que podem accedir, però clar, nosaltres està per els millors que no n'hi ha en millors, poderem obrir ja la persiana uns dies després i nada, i netejar i ja. Tinguem així pues, 3 dies sense llum, entonces clar, pues, tot el que n'hi ha a la banda de dalt, pues, tot s'ha deixat tot a pedres, tot estropeat. La banda de baix que tenien farines i productes per al pa i la maquina, tota la maquinària, igual que vitrines i tot, s'ha pues danyat tot perquè n'hi havia molta aigua, molt de fang i no se podia... Hem recuperat el que hem pogut per salvar el que se podia salvar, però molt de mal. A veure, la nostra intenció és tornar quan antes. Tenim moltes ganes de seguir i lluitar avant. Jo ja estic pelant per posar-me ja en contacte amb empreses perquè ens servisquen maquinària, ens arreglen les vitrines o ens les canvien. Però ja t'he dit que estic buscant mitjos ja per a poder
obrir i seguir en la vida de normal, entre cometes, i poder treballar, que és el que ens queda, i seguir avant i pelear. També al carrer Mossèn Blanc, el bar Trencadís ha sofrit moltes pèrdues i, a pesar de que la tasca de neteja està avançada, desconeixem com i quan podran tornar a reprendre l'activitat, encara que siga en serveis mínims. Pues el mateix divendres es començava a vindre un fum de 100 voluntaris que han sigut un 10, ens han ajudat moltíssim. La UME, els militars, els meus fills, la meva família, els treballadors i tot, hem estat ahí des del minut 1 traguent i relativament per tot el mal que estava, hem adelantat a muntó i en dos dies hem deixat el bar buit, no està net, però tot el groc ho hem pogut tirar i les pales de l'exèrcit han pogut recuperar i traure tot el del carrer per a poder passar, perquè així era intransitable, així no podia entrar ningú. Físicament estava tot per a tirar, la gent no podia visir al carrer i n'hi ha molt de fang i ha sigut un desastre tot. Sí, a veure, nosaltres en el tema de l'hostaleria en el GMSI, que és pràcticament el 90% dels negocis s'han perdut, perquè qui més qui menys té molta aigua, pense que tardarem molt en obrir, sobretot per el tema de poder portar-nos tota la maquinària, tots els productes que hem de tindre així per a poder valorar que d'ací quant de temps podem començar i una vegada puguem obrir, que l'economia un poc se recupere i que la gent torni un poc a la normalitat, perquè ara la gent ho ha perdut quasi tot i ganes de bar no crec que tinga. L'important és que, ja t'he dit, tot estem bé i gràcies a Déu ha sigut tot dels materials. El sector comercial de la ciutat d'Algemesí, un dels motors econòmics i que dona feina a gran part de la població, s'han vist greument afectats. Els treballs de neteja i reconstrucció seran llargs, però el que més preocupa als autònoms de la ciutat és l'arribada d'ajudes econòmiques. Les empreses del polígon industrial de Cotes a Algemesí s'enfronten a un escenari devastador després del pas de la Dana i el desbordament del riu Magre, que han inundat la zona amb aigua i fang, causant danys a instal·lacions, maquinària i materials. Encara que calcular les pèrdues és complicat en aquest moment, molts empresaris reconeixen que les pèrdues econòmiques seran significatives, amb una bona part de les mercaderies estropejades i les infraestructures que necessitaran reparacions immediates per a tornar a ser operatives. A mesura que es desenvolupa el procés de neteja, les prioritats van encaminades no sols a la recuperació, sinó també a col·laborar en la distribució de productes de primera necessitat per a la comunitat afectada. Al polígon on es situen moltes de les empreses claus per a l'economia de la comarca i de la ciutat, els treballadors i voluntaris s'esforcen per retirar el fang i netejar les instal·lacions afectades. Al polígon on se situen moltes de les empreses claus per a l'economia de la ciutat, els treballadors i voluntaris s'esforcen per a retirar el fang i netejar les instal·lacions afectades. Un treball que s'ha convertit en una tasca titànica. Miguel Ángel Calpe, president de l'EGM del polígon industrial de Cotes, explica la situació en la que es troba el polígon industrial i quin està siguent el procés de treball per tornar a posar la maquinària en marxa. La situació és molt similar. N'hi ha molt més que han tingut problemes que menys. Me consta que el Benfruit està podent treballar perquè ells la feren un poquet més en alt. Peiro Camaró crec que també. El de la Baecho, així al costat, també la va fer fa no res i jo quasi li dia que si li estaven prenent el pèl de tan alta que l'estava fent per als arquitectes. Però bueno, ho ha acertat, claro, és alimentació i tampoc se la podia jugar, no? I m'alegre que al final ho fera així, però bueno. El resto, tot el que són els carrers que donen, com si diguérem, l'eixida a l'autopista, al pas per baix de l'autopista, són els que duien la corrent i són els que al mateix temps s'entorpien el que l'aigua del poble pugui eixir, o sigui, és la de sempre, o sigui, si s'ajunta l'aigua que baixa del Xinet, que va omplint camps perquè no té una conducció, perquè també és una cosa totalment il·lògica, tenim així un barranc que conduirem quan se va fer el polígono, però no té entrada ni té eixida, llavors dius, bueno, per què volem el barranc? O sigui, no té molt de sentit, i de fet, si se fiquem, el barranc està com a metro i mig més alt que els carrers, en el qual dius, hosti, tampoc és fàcil que l'aigua vagi a buscar allà, no?
I la veritat és que jo crec que el 90% de les empreses estan pràcticament igual entre... Crec que l'entrar Faense perquè està més baixet, el del Solis està un pel·liu més alt i crec que s'ha salvat perquè allí n'hi ha més corrent i de més, i entonces, claro, és un tema d'aigües i corrents, no és... Pràcticament el carrer que té més corrent és el que menys fang deposita, el que guanya i el que menys altura agarra. I el carrer que se queda a l'aigua rebalsada, doncs, puja més i damunt se queda més fang. 80% del polígono crec que està fotut. El problema és que no podrem recuperar l'activitat productiva en mínim un mes, en la majoria d'elles, perquè, clar, l'estoc te'l trenca. O sigui, tot allò que tens per baix de mig metro i baix en caixes de cartó, pràcticament és inutilitzable. Entonces, així a bote pronto, qualsevol empresa de les que me ve al cap, pues tens oficines totes destrossades perquè tot el que siga madera s'unfla, perquè al final són maderes de baixa qualitat i això s'unfla i es comença, si no se salvarà ninguna porta ni ningú separador ni ningú paravant. Però bueno, gràcies a Déu tenim llum, se va respondre prou ràpid, el tercer dia teníem llum, aigua no n'ha faltat i bueno, i continuem a lo que sabem fer, treballar i pensar en el futur. El tema és que, conforme diem antes, el que pot anar a replegar papers o a començar a pensar en el futur és el que té menys mal any. Nosaltres ens hem distribuït bé i n'hi ha més de la meitat de la plantilla fent inventaris a grosso modo, perquè clar, els inventaris que se poden fer també són complicats, pensant més en el demà que en el d'això. Ja hem demanat les ofertes als proveïdors de maquinària per veure com poden ajudar-nos en reduint el plaç. En el resto de les empreses, el que vos dia, el tema de poder saber quin inventari tens, perquè al final quan tu fabriques un producte tens una sèrie de components que si te falta una cosa d'un cèntim, el producte no es pot acabar. Entonces, això és el problema, el saber el que tens, ja on ho tens i si no apareix ningú vici, és el que anem a ser més complejo. Antes ha dit un mes i... Te diria que dos mesos, inclús fins a any nou, no es començarem a començar, però quasi com si fores de principiant. O sigui, la majoria de les empreses que tinguen així enfront ha estat fa un ratet en Neocos i tenen uns almacens tremendos i també està en pates amunt. Si parles en... L'altre dia en el polígono tenim un grup de la junta directiva i a les 11 de la nit li s'ocorreix a uno fer una llamada grupal i va ser curiós i ens dona ànimos a tots un poc el dir, bueno, estem tots igual de fotuts, però bueno, la sonrisa no la perdíem. I frases com que no te lleves el fang de les mans o coses d'aquest estil, doncs anaven eixint i va ser reconfortant, va ser molt agradable. Són moltes les empreses que s'han vist afectades, com és el cas de Pau Diet, una empresa de distribució de productes naturals i ecològics. Nosaltres teníem un metro i mig d'aigua, o sigui que quan vam entrar estava tot ple d'aigua i realment estava tot destrossat. De fet, ho veus tot buit perquè tot ho hem tirat, veuràs davant i detrás, està tot ple de productes. Nosaltres ens dediquem als productes naturals i alimentació biològica i coses d'aquestes i està tot destruït i està tot... I ara estem justament fent números d'inventari de tot el que han perdut i són pèrdues de centenars de mils d'euros. Vull dir, és una barbaritat, tenim un robot que si després voleu veure, està tot ple de fang. És que ara no te puc dir exactament quan encara estem quantificant, perquè els ordinadors molts també estan tots destruïts. És imprescindible que ens ajuden, perquè vull dir, per molt de seguro que tingues, per molt consorci que tingues, no sé el que cobrirà, el que no cobrirà, què farà el govern, però necessitem un estímul econòmic immediat per poder continuar. Nosaltres estem pensant en ERTEs, estem pensant en tancar, no tancar, què hem de fer, què no hem de fer. Nosaltres volem continuar, érem una empresa pionera en el nostre sector, estàvem treballant molt bé, estàvem
en un creixement constant i ara mateix estem analitzant què podem fer i quines sortides tenim econòmiques. Doncs ojalà siga veritat el que surt per la televisió, tant ajuntaments com la comunitat, com el govern, puguen tindre prioritat a les empreses per poder continuar donant treball, perquè al final és una roda. L'empresa Caleblas, amb 3 naus industrials al polígon de Cotes, també s'han vist afectat i així estan vivint aquests dies i les seues perspectives de futur. Sí, en estos momentos, pues bueno, las tareas se centran en, digamos, en limpiar todo primero, ¿vale? Lo siguiente será evaluar los daños que tenemos tanto en las instalaciones como en los materiales de cliente, ¿vale? Y luego la tercera fase será, pues, ponernos en marcha, ¿vale? Hablar con proveedores, hablar con clientes, etcétera, ¿vale? En eso nos estamos centrando. Y ahora, pues, estamos en la primera fase, que es limpieza. Limpieza antes de poder evaluar. En alguna de las naves ya hemos pasado a la segunda fase, estamos evaluando, pero bueno. El restaurant La Mecedora, ubicat al polígon industrial de Cotes, també s'ha vist afectat i, a pesar d'estar treballant per a recuperar-se de les pèrdues, també estan col·laborant amb la ciutadania recollint aliments i cuidant, menjant per als voluntaris i treballadors. La veritat que així La Mecedora, bueno, tot el polígon, tant com en el poble del Xemesí, anys han sigut desastrosos. Així, com podeu veure, ha arrasat tot el local, ha arrasat la cuina, ens entra pràcticament aigua a genoll. I de fet el primer dia jo venia a peu perquè se mos queda atrapat a anar a la cap de cuina d'ací de La Mecedora i no vas poder ni aplegar perquè pràcticament per ací per el carrer Carnicels i per el Paral·lel mos venia pràcticament l'aigua per altura cintura. I bueno, al final, pues, com tot el poble del Xemesí, traguem fang, intentem ajudar en el que podem i ara el pues, que hem fet ha sigut convertir La Mecedora en un punt de recollida d'aliments perquè, com bé sabeu, els accessos al Xemesí han estat tallats molts dies i hi ha un gran col·lapso en els accessos i com per així per La Mecedora se pot accedir bé, pues, hem fet un punt de recollida d'aliments i anem a muntar una parrilla així per a donar alguna cosa de menjar, una parrilla de voluntaris de Madrid que han portat carn i per almenys donar a menjar a la gent del polígon i també anem a ficar un altre punt de menjar en l'Ajuntament, per almenys donar de menjar a tots els voluntaris, tots els veïns i tota la gent. Les pèrdues econòmiques són grans perquè al final nosaltres és alimentació i l'aigua és tancada molt de temps dins del local, en contacte, en menjar, en begudes, i encara que estigui tancat hermèticament, pues, la veritat que ha sigut tota la basura i sol és plenar totes les neveres d'un restaurant con La Mecedora de zero. Pues podem estar parlant sols això de 30-40 mil euros. Més a banda, després, pues tot el tema de la maquinària, els robots, meseïdora, que se mos han quedat per a bueno, pues al final, tota la maquinària i tot s'ha fet tot a malbé i la veritat que les pèrdues econòmiques van a ser grandíssimes. Pues a veure, al final estem avançant més de lo que esperàvem, perquè s'ha volcat un munt de gent amb nosaltres, ha vingut, ja t'he dit, gent des de Madrid, m'ho estan parlant gent de Coruña, gent de Vigo, gent de Jaén, vingui gent de Castelló de la Ribera, gent de Carcaixent, a tirar-nos una mà, els nostres treballadors, el nostre equip, família, que també s'estan volcant molt en la neteja, i des d'ací agrair-los a tots l'ajuda, que en aquest moment és molt necessària, i ens encantaria, a veure si, per almenys la setmana que ve, podem estar en serveis mínims, encara que siga per la gent que està treballant en el polígon, netejant, i encara que no tornem a l'activitat d'abans, doncs per lo menos la setmaneta que ve podré estar en serveis mínims. I ja a partir d'ahí, doncs, bueno, calculem que el 1 de desembre sí que podré estar ja en marxa relativament normal. Des de l'Ajuntament del Xemesí, Carmina Borràs, regidora d'Atenció Ciutadana i Administració, va valorar la importància de treballar per recuperar el teixit empresarial de la ciutat. Així n'estem. En aquest cas hem demanat a l'Exèrcit de Terra, ens han cedit el capità Martínez de la UME, molta gent, ahir arribaren 150 soldats al nostre servici, el que estem fent és reforçant les naus, evidentment, on estem guardant l'alimentació, i a banda, ells ens descarreguen, ens fan el favor, nit i dia, estan guardant el polígon i, a més, ajudant els empresaris a netejar, de manera que favor com favor se paga. Algunes de les empreses, com és el cas de Dismuntel i de Senyalitzacions Roses, entre altres, estan oferint algunes de les seues naus ja netes per tal d'acumular aliments i fer servir de despensa per a la ciutadania. Tinguerem sort perquè una empresa de Múrcia ens ajuda i ens va enviar un camió Cuba que ens ajuda moltíssim per poder netejar ràpid i quan ja més o menys veus que el fang te l'havies llevat de damunt, pues l'Ajuntament ens digués si n'hi havia algú que podia deixar al puesto. I així tenim 1.000 metres i els hem deixat
per la comunitat. Des d'avui, sí, ahir de la veritat és que n'hi havia molt de trasiego, però tot eren voluntaris i faltava un cap, no n'hi havia organització. Avui a nit aparegueren i han dormit així, que per lo menos han dormit a cobert, però també continua faltant molta organització. És un desastre tremendo i menys mal, no? Dins del mal pues, tenim un lloc on se pot entrar. Ara està arribant un altre camió de minxar i bueno, ara n'hi ha que saber repartir-lo perquè és complicat. El poble el necessita tot. Val, demanarem auxili, no tinc altra paraula, als empresaris del poble perquè estem col·lapsant en la rebuda del menjar que rebem de tota la gent d'Espanya a la que estem molt agraïts. De manera que tenim ja les empreses en marxa, ens han cedit les seues naus per a poder almacenar tot l'aliment que estic segura que en 3 setmanes ens va fer falta. Recordem que al Xemesí no tenim pa un mes, tenim pa mesos i hem de fer despensa per previndre. Tenim empreses com la Copal, com Dismuntel, com Senyalitzacions Roses, GECOL ara mateix m'acaba de cedir i seguim buscant per a poder Cotonera, en el SIDA també ens ha deixat, val? I així estem, redistribuint com podem l'alimentació que ens arriba. No podem dir a res que no, tenim que estar preparats per el dia de demà. Els polígons industrials també s'han vist greument afectats pel pas de la Dana i el desbordament del riu Magre. Uns danys i unes pèrdues encara impossibles de calcular i on es treballa per tal de poder tornar a prestar servei el més aviat possible.